Què tal, com estan? L'entrevista d'aquest cap de setmana està provocada per l'aparició d'un llibre, però, sens dubte, la seva autora mereixeria, més enllà del llibre, una entrevista per parlar de moltíssimes coses del passat més immediat d'aquest país i del present més rabiós d'aquest país. El llibre és República Pagesa, Vindicació del Catalanisme Rabassaire, i l'autora, com poden veure, és Montserrat Tura, que va ser consellera de la Generalitat entre el 2003 i el 2010 i abans, durant 16 anys, alcaldessa de Mollet del Vallès. Montserrat Tura, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. La Montserrat Tura, a més, és metgessa, és internista, treballa a l'Hospital de Palamós, d'on va ser directora als 29 anys. De fet, hi ha molta precocitat en l'activitat política i professional de la Montserrat Tura i d'això en parlarem. Aquesta és una història, aquesta que recull el llibre, ràpida, entenedora, completa, entre col·lectiva, la història de Catalunya, i personal, de la Montserrat Tura, que abasta aproximadament des de la Setmana Tràgica o des dels començaments del segle XX fins al franquisme, vist des d'una perspectiva que no sovinteja gaire a les monografies, que és la de la lluita dels pagesos pels seus drets, de l'aportació del món de la pagesia a allò que en diem els drets civils, i que Catalunya va conèixer èpoques de lluita, èpoques d'èxit més o menys glorioses, i la desfeta, va patir la seva quota de la desfeta col·lectiva del franquisme. Es poden imaginar que hi ha molts fils per estirar una conversa d'aquestes característiques i mirarem d'aprofitar el temps. Primer que res, el seu avi, Feliu Tura, va ser un rabassaire, un sindicalista del camp. Mm-hmm. Aquí comença tot, o encara ens en podem anar una mica al seu... Bueno, jo he tingut la necessitat d'anar-me'n una mica més enrere, perquè el sindicat de rabassaires, la Unió de Rabassaires, es constitueix l'any 1922, agafa el nom d'un tipus de contracte d'arrendament que només existeix en el Codi Civil català i, per tant, només hi ha rabassers o rabassaires a Catalunya, però la raó del per què el contracte de rabassa morta és el nom d'aquest sindicat és perquè hi ha un conflicte previ que es qüestiona aquest tipus de contracte, que té a veure amb la plaga de la filoxera. I amb si un factor extern, com és un insecte que ho devora tot, és motiu perquè els hi prenguin... Perquè la llei deia... Els hi retirin el contracte, no? Perquè la llei deia, mentre aquest terreny s'estigui treballant, el pagès pot tenir alguna renda o disposar d'una part dels fruits d'aquest... No? L'arrendament a rabassa morta és t'arrendo, et llogo aquest tros de terreny per plantar-hi vinya, la vinya la plantes ara, i mentre estiguin vius més de 3/5 parts de la vinya la pots continuar conreant. Em dones, això sí, una tercera part de la collita, i per tant jo et donaré permís de quan s'ha de fer la barema, jo t'enviaré un passador... Però vaja, tu pots fer negoci amb dues terceres parts de la collita. Les dues terceres parts de la collita... Mentre estigui viva, la filoxera mata, per tant, diu, això està mort, m'ho quedo. Protestes. En aquesta època, el líder és el meu besavi, que és un masover... El líder a Mollet? El líder a Mollet i a la comarca, perquè com a masover és el primer masover que accedeix a la Cambra Agrària del Vallès, i l'incorporen perquè li reconeixen els seus coneixements sobre la plaga. I per tant vol dir que era un home autodidacte, que s'havia mogut, havia anat a França... Sabia llegir i escriure... Sabia llegir i escriure, sabia parlar d'aquella manera, suficient per fer-se entendre, francès com a mínim, i llavors els propietaris l'incorporen. I arriba a ser alcalde de Mollet del Vallès en l'etapa de la Mancomunitat, perquè era molt amic de Prat de la Riba, ho era de Pere Stassen, un darwinista convençut, i llavors els propietaris finalment el rebutgen, perquè és masover, i el maltracten. I en aquesta situació emergeix amb molta força un altre pagès sense terres, arrendatari, que diu... jo no faré com tu pare, que t'has
T'has anat amb els propietaris... Que és Feliu Tura. Que és Feliu Tura. El seu avi. Que és el meu avi. I llavors ell ajuda a constituir la Unió de Rabassaires, que en aquell moment ja hi havia molts menys contractes a Rabassa, però hi havia molts pleits en els tribunals de quan s'havien discutit la durada del contracte. Agafen el nom, però en realitat és un sindicat que ajuda a diversificar els conreus, que tenen un espai i tenen una premsadora que la fan servir tots, tenen un molí que el fan servir tots, quan algú necessita un carro se'l deixen els uns als altres. És a dir, inventen una organització basada en la solidaritat i la fraternitat molt col·laborativa, gens egoista, que els fa molt més eficients que els grans propietaris que tenen encara terres per conrear, abandonades i tal. I el seu avi quina vida política porta? Jo explico a la introducció del llibre una anècdota perquè ens l'imaginem. És un gran activista, és tan activista que havia d'anar a demanar la mà, és a dir, havia d'anar a demanar que el seu hereu volia festejar amb una noia del poble i no tenia mai temps i passa un dia que està passant per allà amb 100... Diu, mira, calla, ara aprofitaré per demanar la mà d'aquesta noia. Amb 100 pagesos més. Toca la porta i li diu, escolta, és que el meu fill gran em sembla que s'ha enamorat de la teva filla i amb això ho vol enllestir. És a dir, ella volia complir amb els cànons socials de l'època i la que seria la seva consogra li diu, espera't un moment que t'he preparat aquí una mistela i unes galetes. Celebrem-ho. I quan li treu el porró, quan ell està enfilat a dalt d'un carro dirigint unes paraules, fent un discurs amb els treballadors, amb els pagesos. En el grup de pagesos que hi havia. Per tant, era un important activista. Es va presentar algunes eleccions al seu avi? Dues, les dues eleccions municipals de la Segona República. Les va guanyar totes dues. El 31, que una de les tesis del llibre és que aquests pagesos actius i organitzats ajuden a la victòria del republicanisme d'esquerres, del republicanisme popular, perquè Esquerra Republicana havia nascut el dia de Sant Josep, el 19 de març, i les eleccions són el 12 d'abril, feia 3 setmanes, o sigui que hi havia d'haver-hi una xarxa, i en el món rural, perquè les municipals es guanyaven poble a poble, estava feta. La xarxa estava feta, era la Unió de Rabassaires. Per tant, que aquest paper no se li ha reconegut mai prou a la Unió de Rabassaires. Ell es presenta el 31 i les guanya per el 75% dels vots. Es torna a presentar? Es torna a presentar el 34, que allà les esquerres perden. I malgrat tot, ell conserva un 57% del vot i torna a guanyar. Alcalde de Mollet. Alcalde de Mollet. I el 36 què li passa? El 18 de juliol. Bé, el 34 és empresonat per els fets d'octubre. El 36 segueix fent d'alcalde, segueix fent d'alcalde, segueix fent d'alcalde. Estableixen uns sistemes, no només ell. Ell és responsable de tota l'acció cooperativa de la Unió de Rabassaires de Catalunya. I, per tant, estableixen un sistema pel qual fan cooperativista tothom qui tingui 3 tomaqueres a casa per poder gaudir dels beneficis i poder tenir aliments per alimentar i un sistema per enviar o bé a la divisió de proveïments, que després ho enviarà al front, o bé directament ells a les zones logístiques dels diferents fronts de guerra. El comentari general és durant la guerra no vam passar gana. És després que vam passar gana, però durant la guerra no vam passar gana. És a dir, que aconsegueixen que això que prové de la terra, que és l'aliment, es pugui distribuir fins i tot enmig del conflicte bèl·lic. Ara té grans trifulques amb els anarquistes que creen un altre sindicat. Bueno, això va passar a tot arreu. I el 39? El 39, el dia anterior, és a dir, el dia que l'exèrcit feixista, feixista perquè a més jo mantinc que no era un aixecament militar qualsevol, que els seus líders no eren només uns militars sublevats o sollevats, que sembla que és més... sinó que s'havien inculcat i havien assimilat tota la tesi del feixisme que Europa s'havia escampat, Mussolini, Hitler, per tant, hi han escrits del general Mola respecte a l'extermini de tots aquells que han intentat organitzar un ordre social diferent i, per tant, és evident que aquest tipus de líders són els seus principals enemics. Quan entren a Barcelona, que és el 26 de gener, ell fuig. Fuig primer a Girona, fuig, vaja, es retira, no és que fugi. Primer a Girona,
Després travessa al cap d'uns dies el coll de Banyuls i arriba a França per Banyuls i és portat a la força a Argelès. I aquí comença una història terrible. El seu fill gran, l'hereu, el segueix, es compromet a deixar-lo en un lloc segur i en realitat aquest fill gran acaba al camp d'extermini nazi. Que és el seu oncle. És el meu oncle, però tota la repressió és tan brutal que a vegades ens impedeix d'explicar el que vam fer i una part molt important del llibre està dedicat al que vam fer, perquè era molt important el que vam fer. És a dir, penseu que en el moment en què els pagesos sense terra, els arrendataris del tipus que sigui, els masovers, depenen més del seu esforç cooperatiu i federat o mutual, el caciquisme ja no pot influir tant en el pensament d'aquests pagesos. És a dir, si jo no depenc de donar-li les gràcies i de donar-li la raó en el gran propietari que s'identifiquen amb la Lliga i que la Lliga, mica a mica, va adquirint una actitud molt reaccionària i acaba presentant-se amb el front de dretes el 36, amb els radicals de la Rouge i amb la CEDA de Gil Robles, i quan hi ha l'aixecament militar, alguns dels líders de la Lliga se'n van clarament amb els franquistes, doncs, com que ells s'emancipen col·lectivament, també s'atreveixen molt més a tenir un vot cap al republicanisme popular, no? I aquesta emancipació econòmica és també una emancipació ideològica, és molt interessant. I posen molt d'èmfasi en la culturització, en l'educació dels petits, en formar els joves en l'ofici, perquè consideren que així les terres són més rentables i tenen coneixements d'això que avui ni diríem, no sé, enginyeria agrícola, no? I que llavors se n'hi ha ciències naturals, segurament. El que fos. La seva família va pagar un peatge molt gran, també, quan la guerra. Molt. No només per això que ens ha dit, sinó que... Bé, perquè el líder Rabassaire, que era alcalde, li agafa la guerra amb els tres fills en edat d'anar a la guerra. I, per tant, només tenia tres fills, tots eren nois, s'havien de quedar en aquesta explotació agrícola, familiar, hereditària, autònoma, que ells havien definit tan bé, i no feia ni mig any que havia començat la guerra i tots tres estaven al front ja. I quants van tornar? Del front van tornar tots, encara que un estigués en un camp de presoners i de treballs durant molt de temps. En la retirada, el petit, que va ser capità de l'exèrcit republicà a la batalla de l'Ebre amb 20 anyets, va passar als Pirineus per Prats de Montlló, i el més gran, que és l'hereu, l'havien llicenciat dos mesos abans de que s'acabés la guerra, perquè ja portava molt de temps. Per tant, de la guerra en surten vius. Després, a França i aquí, és a dir, aquí ens sotmeten a dos assumaríssims. El seu pare entre ells? El meu pare entre ells. I a França, un el porten en un camp d'extermini i mor, i l'altre se l'emporten a la companyia Tot, que és una cosa que s'ha explicat molt poc, però és una companyia d'esclavització de tots aquells que no simpatitzaven amb el nazisme. Quan un sent aquesta història i recorda que Montserrat Tura va ser alcaldessa de Mollet i consellera de la Generalitat, la frase feta seria dir, bueno, és una família que porta la política o el servei al país o ho porta la sang, no? Però totes aquestes coses, tot aquest recorregut tan dramàtic, tan brillant, en fi, tot això, a vostè, com l'ha marcat? Quan tenia càrrecs públics i em deien, vostè, quan va començar la política? A vegades es confon política amb càrrec públic, eh? Sí. Però la meva resposta acostumava a ser, jo hi vaig néixer. Vostè va caure en una marmita de política. No perquè cregui, com la meva mare, que la meva mare es resignava, pobra dona, a veure'ns militar en organitzacions clandestines i saber que algun dia... Que patiria.
Bueno, i patia molt, la mare va patir molt perquè li detenien... Bueno, imagina't. Clar, li detenien l'home sovint, veníem ja de la història que veníem, i per tant només li faltava veure els fills posats en això. Coses, no? Per tant, vostè la política... Ella creia, ella, i amb això es consolava, no?, que això era genètic. Jo, més que genètic, crec que... És, bueno, el que dèiem de portar-ho a sang. Crec que és cultural. Però, o sigui, jo recordo, i ho recordo molt dolçament, a més, a les tardes del diumenge seure a sobre de la cuixa del pare en una tertúlia molt observada per les autoritats franquistes de qui anava i qui no hi anava, i en algú se li havia arribat a qüestionar fins i tot la feina. Hi ha un metge del poble que se li diu, si vols continuar treballant a la clínica no has d'anar... Aquesta tertúlia. Aquest cafè de... Mm-hmm. Cafè que era malta, era aigua, yeah, aigua bruta, no? Però, llavors, jo me'n recordo d'aquestes converses i no m'avorrien gens, i era menuda, era jove i... Però, bueno, m'agradava, era la gran cosa de la setmana, no? Quan vostè es va presentar d'alcaldessa de Mollet per primera vegada l'any... 87. L'any 87. El seu pare li va donar algun consell? El pare i la mare estaven molt contents de que jo fos metgessa, sincerament. Estaven molt contents de que, a més, en aquell moment era directora d'un hospital comarcal. Estàvem molt contents amb això. No els hi venia gaire de gust. La mare va estar mesos molt enrabiada d'aquesta manera que s'enrabien les mares, perquè ens estimen més que res. En canvi, el pare, sense explicitar-ho, en el llibre ho explico, ell va venir a la presa de possessió. I no només va venir, es va emocionar. Era una mica com la rehabilitació del nom, no? En canvi, a mi em sembla bé que jo no hagi tret aquest llibre fins que ja no he tingut cap càrrec públic. Perquè el pare deia, tu has de viure el teu temps, les coordenades amb què et mouràs tu no tenen res a veure amb les que ens vam moure nosaltres. Per tant, tu no pots projectar futurs mirant tota l'estona enrere. El teu temps és un altre. I tenia raó, el meu temps és un altre. Però si hagués tret aquest llibre, doncs algú hauria pensat tota l'estona que és que jo volia seguir els passos o la saga. No, el meu temps era el meu temps, els meus projectes polítics eren els meus projectes, els meus programes no s'assemblaven amb res, tot i que els seus programes eren molt avançats, però molt, molt. Volíem fer escoles i a les escoles els deien palaus de cultura, perquè hi posaven biblioteques i laboratoris de ciències naturals. És a dir, era gent que en el moment actual serien moderns, serien avançats. Mm-hmm. Li va fer alguna observació sobre que vostè sabia parlar molt bé? Sí. El pare no va participar mai perquè no va voler en cap acte polític, ni després de la mort de Franco tampoc. Però en canvi ens deixava el remolc. El remolc del tractor. El remolc del tractor té tres portes que s'obren, doncs només que n'obrís una es convertia en escenari. El deixava allà posat, frenat, i se n'anava. Un dels dies... I vostè s'enfilava el remolc. Jo i d'altres. Un dels dies va deixar el tractor, jo pensava que s'havia anat perquè sempre se n'anava, i es va quedar a prop d'allà. Aviam què veia. I aleshores, quan vaig tornar a casa aquell vespre, em va dir, no, has fet malament del tot avui aquesta tarda a la plaça. Diu, ara que saps parlar, diu, ara has d'aprendre a callar. Perquè és molt més difícil saber quines coses s'han d'aprendre a callar en un moment determinat, pel bé del projecte, no? Perquè al final l'èxit és la conseqüència de fer les coses bé, i fer les coses bé a vegades significa haver-te callat una cosa que et sortiria espontàniament. I em va ensenyar a saber callar, que és una cosa molt interessant. Ha vist que ara... Van passar moltes coses, evidentment, allò que dèiem dels temps, ara són fins i tot diferents dels que fa 10 anys vostè va viure com a consellera, no? Ara hi ha qui, jugant això de Tabàrnia, es refereix a Catalunya com els del tractor. Bé, si alguna cosa intenta aquest llibre, és trencar la imatge del pagès granític, d'un pagès amb aquest aspecte de ruralitat extrema que sempre el confonem amb l'ignorància. I ja voldrien molts tenir la sabidoria, la saviesa natural i per osmosi que tenen aquests homes de coneixement de la climatologia, de la natura.
però a més ell, la saga que jo explico i el seu entorn, era gent volgudament culta, en el sentit de que havien arribat a acumular una important biblioteca, eren molt amics de persones del moviment catalanista d'aleshores, que eren molt cultes i anaven sovint a Campinyonaire a fer-la petar. Per tant, eren gent molt preparada. Això sí, les fotografies, tot i que no hi ha fotografies espontànies, perquè no existia la fotografia espontània, com que sabien que s'havien de fer havia una de venir foto, el retratista. Aquell dia es posaven l'armilla que no estava apedaçada, es posaven una corbata si és que en tenien. I es posaven bé. No? Hi ha unes fotos precioses que he recopilat durant els 3 anys que he trigat en escriure això, de la dona de l'hereu, aquest que mor finalment exterminat pels nazis, recollint patates i omplint sacs de patates amb un vestit blanc. Cap pagesa va al camp amb un vestit blanc. Però aquell dia, la foto... Ella sabia que aquell dia hi aniria a fotre. Vostè ho devia fer de pagesa, per tant, quan era petita. Sí, sí, jo he munyit vaques, jo he tret fems, jo he anat al camp amb el pare, jo m'he assegut amb ell a escoltar com creix el sembrat, que era una cosa... una història que ens teníem entre ell i jo, no? Com creix el sembrat? Bueno, d'estar en silenci absolut i escoltar el soroll dels camps i dels boscos propers i de les herbes dels camins i dels petits rèptils que es mouen pels marges. Això era una complicitat que teníem. Jo tenia una magnífica relació amb el meu pare. No sé si he sigut capaç de transmetre-la aquí, però jo la tenia. I vaig tenir la sort de que m'ensenyés el nom dels arbres, el nom dels ocells, a distingir la diferència entre l'ordi i el blat, només veient el camp des de lluny. Jo he tingut aquesta sort. Crec que és una sort. O sigui que si els poetes ens van salvar els mots, gent com el seu pare ens va salvar la terra. Ens va salvar la terra i la memòria, perquè jo amb l'avi no hi he pogut discutir de cooperativisme. I per tant, tot això li va arribar a través del seu pare. Tot això em va arribar a través del pare. Penseu que van crear això, germandats d'ajuda quan estaven de baixa. Ells no esperaven que l'administració els ajudés. S'organitzaven pensant que l'administració no hi era i, per tant, creaven caixes de provisió per poder pagar quan algú es feia mal de veritat o es moria de repent o... Eren, torno a dir, avançats fins i tot en el moment actual. O sigui, amb consciència ecològica, també. No, consciència ecològica és una altra cosa. És a dir, com que havien sortit de la vaga de la filoxera, van aprendre a diversificar els conreus. Si un sol insecte pot matar tota la collita no i t'arruïna... No posem tots els ous a la mateixa cistella, i m'ha millor dit. T'arruïna, no? Llavors, doncs, penseu que en aquesta revolta francesa arran de la filoxera se'ls hi va dir la revolta de los arrapietos, com seria això, dels desparracats, és a dir, es van empobrir tant, no? Tant que l'aspecte que tenien era l'aspecte desparracat total. Per tant, ells més aviat van descobrir això que se n'hi diria ara l'agricultura intensiva, és a dir, que si un camp el pot sembrar de 3 coses diferents en un any, sembra de 3 coses no, diferents. Això vol dir que van començar a utilitzar adobs, el guano i aquestes coses, i van començar a utilitzar els nitrats segurament fins i tot en excés. Però no sé si se'ls pot culpabilitzar d'això. Per tant, de l'ecologia i el medi ambient és un concepte més tardà. Bé, ho dic perquè vostès van salvar... Imagini's, Mollet, vostè em parla del silenci, que escoltava el silenci, i jo em preguntava com es pot escoltar el silenci en ple vellès, com si diguéssim, no? Perquè vostè va conèixer l'època de la transformació industrial absoluta, no? De la construcció d'autopistes, de la construcció... Esclar, esclar, l'autopista que els hi passava per allà. De carreteres, de la conversió de carreteres en autovies, sí, dels plans parcials, dels polígons d'habitatge sense serveis, totes aquestes coses. És a dir, els rabassaires eren molt forts en el Maresme, els dos Vallesos, l'Anoia i el Bages, menys, però també ho eren, el Baix Llobregat, el Penedès Nord, i en les altres comarques també n'hi havia, però menys. Clar, aquestes que he mencionat són les que ara es consideren metropolitanes. Si alguns d'ells van estar 11, 12, 13 anys exiliats, abans no van poder tornar, quan van tornar es van trobar en ple desarrollisme. I no només els hi prohibien sindicar-se i organitzar-se de la manera que ho havien estat, sinó que, a més,
les autopistes aquestes que estem dient els hi passaven pel mig dels camps. La majoria buscaven la plana dels rius i, per tant, tot el que era regadiu. I el que no era regadiu, una ciutat pensada per acollir les migracions que havia provocat l'Espanya desigual del franquisme, que era Santa Maria de Gallecs, els hi va expropiar tot el secà. I això, que va ser una tragèdia, a mi em va permetre una cosa que molt poca gent ha pogut fer, que és que la meva primera pintada, que era Expropiació no, que es referia a l'expropiació de la zona... Com a concepte general sona bastant bé. La vaig fer amb el pare i la vam fer amb un oli espès que traiem del tractor quan li canviàvem l'oli. Amb allò vam fer una pintada. Expropiació, no? Sí, expropiació. No, jo vaig fer la meva primera pintada amb el pare, o sigui, això no ho pot dir gaire gent. Jo la vaig fer. Ara, també aquesta tradició pagesa segurament ha fet que la meva decisió tossuda i finalment reeixida de salvaguardar aquest espai que es va expropiar per fer-hi la gran ciutat i que avui es coneix com Gallecs, i que encara que sembli impossible és la zona d'agricultura ecològica en un municipi més important de Catalunya i està al bell mig de l'àrea metropolitana. És important per extensió? És més important per extensió d'agricultura ecològica, sí, sí, sí. Sense productes químics, sense afegits. Doncs aquesta tossuderia de no deixar que cap dels plans parcials que en etapa democràtica també l'Incasol li havia projectat i els governs de la Generalitat li havien protegit, fins que no es va aconseguir la protecció en un pla director del 2005, ve una mica d'aquesta manera d'haver-me criat, segurament. No? Jo explicava a vegades que si en Joaquim Nadal era historiador i cada pedra de l'antiga muralla o cada pedra de l'antic barri jueu per ell era un tresor, i gràcies a això es va refer el que era Girona, la Girona monumental. A Mollet no tenim pedres que tinguin molts anys, tenim un menhir, això sí, el menhir més gran d'Europa, però no tenim gaires pedres medievals, i en canvi el que tenim és aquest model que volíem implantar tota l'àrea metropolitana i que no és possible, que és ciutats compactes amb serveis, però espais interurbans amb agricultura i amb corredors verds. Això a Mollet ha sigut possible i més de la meitat del terme municipal està protegit. Yeah. I a l'última pàgina del llibre el dedico a l'Associació de Pagesos, que manté, malgrat totes les adversitats, aquest espai. Se sent formar part d'una fraternitat mai no creada de primers alcaldes de la democràcia? Però és que jo no sóc d'aquella generació. No, del 79 no. No sóc del 79. Però, bueno, ells sí que tenien molt aquesta sensació, eh? La tenien. Ah, vostè la tenien de nouvinguda, diguéssim? A mi me tenien bastant de nouvinguda. O sigui, quan veies que s'ajuntaven... Els Ferrers, els Nadal... Els Ferrers, Nadals... Com Serra Maragall, diguéssim. Sí, Maragall, fonamentalment, en el moment en què jo m'incorporo a la política municipal, el del Prat, el de Rubí, hi havia uns quants que eren molt, molt, molt potents i poderosos i que a més estaven a la Federació de Municipis. Ells sí que es consideraven uns potes negres. Uns potes negres. Jo m'hi vaig resistir perquè, tot i que m'ho van proposar, el 79 vaig dir que no, que jo volia exercir la medicina, el 83 els hi vaig dir que acabava de començar un projecte molt interessant a Palamós, precisament perquè s'aixecava un edifici nou en aquells moments i era possible fer un hospital comarcal i que em quedava allà. I vaig resistir fins al 87, i el 87, tot i que vaig guanyar, encara durant un temps vaig mantenir les dues feines, perquè jo, això de dedicar-me a un càrrec públic en exclusiva no volia. Després, com pots veure, la història, com deia John Lennon, la vida és tot allò que passa mentre tu deies que feies altres plans. Doncs, més o menys és això. Això és això. En fi, vostè va ser alcaldessa, n'hi havia més, però tampoc no era tan freqüent que hi hagués dones, va ser consellera... Durant un temps vaig ser l'alcaldessa de la ciutat més gran d'Espanya. D'Espanya? Amb quants habitants? 50. 52.000. Imagina't. Bueno, doncs això ja diu molt, no?
No sé si ha vist la pel·lícula dels arxius del Pentàgon. És un deure pendent que miraré de resoldre ràpidament. Meryl Streep fa el paper de la propietària del Washington Post. I tot i que és la propietària, estem parlant de l'any 1972, per tant de fa vora 50 anys, va a les reunions, està rodejada d'homes als consells d'administració, i quan parla no l'escolten. I això que diu la resposta encertada abans que els altres i que en general les seves opinions o les seves respostes són correctes. I a fi, la pel·lícula plasma la invisibilització de la dona en un món d'homes. Vostè s'hi va trobar? I tant. Una anècdota, que durant uns anys les poques que érem ens fèiem dir alcalde, perquè no hi, els diccionaris no recollien alcaldessa com a dona que exercia el càrrec d'alcalde, sinó que deien que l'alcaldessa era la dona de l'alcalde. És una anècdota, però des d'aquí vam començar, des d'aquí, de que nosaltres no érem la dona de cap alcalde. Però, i si sí. Trobava que a vegades vostè opinava o deia alguna cosa i... Però com és vostè mujer? Me'n recordo d'un senyor que va entrar en el meu despatx i va exclamar això. Un veí del ¿cómo? Poble? És vostè mujer? No. O algú de fora. No, era un promotor. És a dir, clar, tenim moltes anècdotes d'aquest tipus, moltes. A les reunions dels consells executius, també? A les reunions dels consells eren una altra cosa, però acabo amb l'etapa. Els alcaldes manem molt. Manàvem i manen molt. És a dir, tenen a les seves mans la política urbanística, i la política urbanística en alguns moments ha mogut l'economia, no? Segur. I per tant, és veritat que hi ha un moment en què aprens en que si no escoltes les meves paraules, escoltaràs els meus... Addictes. Però jo el que signaré serà el que signaré. Ja. Llavors, sí, aprenen allà se sentia molt, aprenen escoltada, molt a respectar-te, perquè aquesta és la prerrogativa dels poders públics, que és la seva resolució. Per exemple, una alcaldessa dirigeix els plens, tenen per exemple. No? Sí, és aquesta barreja d'executiu i legislatiu del món municipal, però clar... No. I com a consellera? Com a consellera, clar, quan vens de 16 anys de ser la màxima autoritat, aleshores t'has d'incorporar en un equip en què la màxima autoritat és el president. En els governs de coalició, a més, hi ha el president i partits, i quotes... Els caps dels altres partits i aquestes coses. Per tant, em vaig haver de resituar. De totes maneres, cal no oblidar que la meva cartera era la d'interior. I la veritat és que, malauradament, les emergències afecten a tothom. És a dir, un incendi pot cremar una instal·lació cultural, una esllavissada pot tallar una carretera... Dir que jo treballava, finalment, amb tot el ventall de consellers. I l'havien d'escoltar, també. I però vaja. Interior és molt interior, eh? Ja, però interpreto que alguna vegada s'havia sentit invisible. Alguna vegada m'havien intentat callar, sí. M'havien intentat callar. En el sentit aquest de que els consells executius són per fer reflexió política. I d'acord que cada conseller porta els seus temes, però la reflexió és col·lectiva, per alguna cosa és un òrgan col·legiat. I quan vostè reflexionava en veu alta? Sobre un tema diguem-ne global, alguna vegada m'havia fet callar. M'havien intentat fer callar. Una cosa és intentar-ho i l'altra és aconseguir-ho. Sí, en puc ser conscient, però... Per això, perquè era una dona. Però, sí, jo crec que sí, que hi ha una tendència natural a dir, bueno, ara l'escoltarem una mica però i passem, després, passem a una altra cosa. No? I aleshores tu has de dir, sí, però us ha quedat clar que no podem sortir sense afirmar això? Has de dir, queda clar que això sortirà com a acord col·lectiu i col·legiat? Sí, ho has de repetir, cosa que a vegades et fa ser antipàtica i apareixes en el món exterior com més dura del que ets, més antipàtica del que ets. Deixi'm que li faci una pregunta naïf. Vostè es deu estimar els Mossos i es deu estimar la justícia? No sap fins a quin punt. Sí? Doncs aleshores, pateix molt pels Mossos ara? Pateixo perquè... Sí, pateixo molt pels Mossos. La resposta és sí. Però pateixo perquè, en general, allò que tant havia costat de fer entendre,
que és que la policia són un dels servidors públics que tenen una feina més difícil. Són uns dels servidors públics que en realitat els hauríem de considerar molt tendres, perquè tenen cura de la nostra protecció i tenen cura de l'ordre que ens permet a nosaltres fer altres coses. És a dir, si la seguretat pública existeix, podem fer altres coses. Si no hi ha seguretat pública, no podem fer. Clar, és una història de pesos i contrapesos, perquè a l'hora que ens cuiden i ens protegeixen, és un cos armat, és un cos que a vegades ha d'utilitzar energia i instruments difícils i que hem de ser capaços de fer molta pedagogia. Doncs allò que havíem aconseguit, que era fer pedagogia i explicar la funció social de la policia, i si volen vostès, de les policies en plural, l'acció inadequada de les policies de l'Estat per part dels actuals poders ha fet que el principi bàsic i fonamental, que a més està recollit per les lleis orgàniques de l'Estat espanyol, que és la neutralitat, la imparcialitat i el respecte a les diverses opinions, que ha de guardar escrupolosament tota la jerarquia policial i de manera molt especial qui les comanda, se n'hagi anat en orris. Per tant, que tota la feina, si política és pedagogia, si tant acampalans, tota la feina que havíem fet s'ha anat una mica en orris. I en aquests moments recuperar el prestigi de les policies i intentar que no les considerem d'un bàndol o d'un altre serà la feina que li pertocarà a qui assumeixi les responsabilitats en matèria de seguretat, ja sigui a Catalunya o ja sigui a l'Estat espanyol, perquè les policies no són de cap bàndol. Ja. Després del 17 d'agost la gent posava clavells i roses. És molt emocionant. És molt emocionant. I unes setmanes després el major Trapero va ser destituït. Diguéssim, pels seus propis errors o pels errors del seu comandament polític, o certament perquè vostè diu que s'ha trencat aquest principi de neutralitat des de l'Estat? Si fem crítica i fem autocrítica. El 17 tots estaven molt colpits perquè un atemptat d'atropellament és tan brutal en la seva realització i materialització. Aleshores, les persones que van cometre aquell atemptat volien ser soldats de l'A i ells mateixos tenien ganes de que se'ls identifiqués i expliquéssim Fulanet participava màrtirs, en aquesta. Sí, no? Són màrtirs, sí, sí. Aleshores, es va donar una circumstància que és que cada dues hores teníem notícia nova. El major Trapero, de qui jo tinc un concepte immillorable i a qui respecto molt, té una capacitat d'expressar la informació policial perquè ell ve precisament de la investigació criminal. I per tant, ens deia una cosa que no estem gaire acostumats, que és, sí, li confirmo, tota claretat i molt taxatiu, no, aquesta línia d'investigació s'ha demostrat que no és veritat, o en això no li puc respondre perquè estem investigant. I ho deia amb tanta claretat que vam els que no el coneixien van descobrir un portaveu d'un tema que els colpia, que els hi responia amb seguretat i assossegament alhora. I els hi va donar molta seguretat i aquí va passar que els catalans, tots i de maneres molt diverses, es van estimar la seva policia perquè va resoldre aquell cas amb molta celeritat i en 48 hores estava tancada la investigació. Tot i que sempre queden coses per investigar. Això de la seguretat és molt complexa. No vaig tuitejar aquells dies la meva defensa dels Mossos es produeix avui en aquestes circumstàncies i quan són aplaudits per la immensa majoria del poble català i també quan les coses no els surten tan bé. Quan tenen casos que no es resolen. Perquè a vegades tenim assassinats com el de Susqueda que no acabem de trobar el responsable. Però no vol dir que ho estiguin fent malament. Vol dir senzillament que és una investigació més difícil. I fins i tot quan han estat criticats jo he mirat de defensar-los amb objectivitat. Algunes vegades he dit jo no hagués organitzat l'operatiu com s'ha organitzat, però jo he mirat de dir la seva funció és difícil sempre. Ara bé, quan dic
La policia ha de ser imparcial i no és de cap bàndol. També dic, en el major Trapero no li vam fer cap favor, tot i que segurament les persones que ho van fer estaven plenes de bones intencions, quan vam fer enganxines, samarretes, gorres, i vam intentar identificar amb una determinada causa política. La policia no té una causa política. No la pot tenir, no l'ha de tenir. Sí que la té, i l'ha de tenir el govern, i entendre el govern, el conseller que hi hagi, però la policia no, els uniformats mai. Quan aquesta setmana el responsable de l'operatiu de la policia espanyola, Pérez de los Cobos, diu que la defensa de la llei està per sobre de la convivència, això, pel que sembla, ho va dir a la declaració, va estar 4 hores declarant el Suprem, li posa els pèls de punta, sentir això? Sí. Les lleis estan per garantir la convivència, efectivament, i complir la llei és importantíssim, però jo aquests dies he reflexionat i fins i tot he escrit sobre el que diu la llei de forces i cossos de seguretat de l'Estat, que és llei orgànica en alguns dels seus apartats i per tant ens implica també a Catalunya, pel que fa a la defensa dels drets fonamentals i aquestes coses que a mi em semblen tan importants, que és la neutralitat, la imparcialitat, la defensa de les diferents maneres de pensar i d'actuar, la defensa dels drets fonamentals, entre el qual hi ha el de la reunió i manifestació. Per tant, clar, quan ell diu això, hauríem de discutir quina llei, no? Perquè la llei que defineix els cossos policials no pot avalar de cap de les maneres l'actuació dels cossos. És més, la llei de cossos i forces de seguretat parla del tracte que s'ha de donar als ciutadans i parla d'un tracte acurat i d'un tracte que no provoqui danys. Clar, quan llegeixes el contingut de la llei, jo el que afirmo és que qui no va complir la llei aquell dia són els forços i coses de seguretat de l'Estat, amb què no tinc cap inconvenient en dir que van usar la brutalitat per un objectiu que, per altra banda, no tenia res a veure amb la concentració i amb la manifestació, sinó que pretenien impedir una cosa que, en tot cas, s'havia de fer per altres mitjans, però no pas usant els antiavalots. Suposo que el que vol dir Pérez de los Cobos és si aquest referèndum ha estat declarat, no recordo exactament el terme, però el tribunal, ha estat suspès pel Tribunal Constitucional, no es pot celebrar i, per tant, la policia ha d'impedir-ho. Encara que això costi un problema a la convivència. És que, torno, és a dir, jo mantinc no només en aquest cas, sinó en molts altres casos, que aquells que repeteixen una i una altra vegada fins al punt de que ens faran agafar urticària i al·lèrgia i crearem anticossos, quan diuen l'imperi de la llei, l'estat de dret, jo hi crec. És veritat. Vaja, he escrit més d'una vegada que els governs no són d'homes i dones. Els governs són de lleis. I els governs passen a la història per allò que han sigut capaços de modificar, de fer-ho més just o més injust, segons si han sigut lleis encertades o desencertades, no? Els governs no són de persones, són de lleis. I per tant, jo, que estic disposada a defensar el compliment de la llei, el que dic és que aquesta cosa que fa el Partit Popular i les institucions de l'Estat en general, el Partit Popular, qui més ho ha fet, i en aquests darrers mesos, a més, ha sigut tan impactant, que és confondre la seva interpretació amb la llei. I les lleis estan aquí per protegir els nostres drets, no pas per usar la brutalitat contra nosaltres, que és el que han fet. Sí, serà la interpretació del Partit Popular, però jo veig que el Partit Socialista calla, que Ciutadans aplaudeix, que els jutges ho apliquen i que fins i tot els magistrats del Tribunal Constitucional, per dir-ho així, s'ho deixen fer. Ho dic perquè, en efecte, vostè defensa la llei, però em pregunto, quan 2 milions de persones volen canviar la llei i no són escoltades i creuen que aquella llei està sent injusta amb elles, quin marge d'actuació tenen? Què poden fer? La llei és per complir-la i la veritat és que l'1 d'octubre va ser un dia
extraordinari perquè va consistir en això de l'autogestió que parlàvem abans. Va ser un referèndum molt autogestionat. És a dir, si no hagués sigut perquè el poble estava molt decidit a fer-lo i perquè es van trobar fórmules enginyoses per fer arribar les urnes i les papeletes, però o sigui, la meva admiració, no trobo paraules per expressar el que significa aquella mobilització de l'1 d'octubre. Però també, com a contrapès, vull posar en reflexió quan un govern, el que sigui, si quan un govern municipal es presenta a les eleccions dient arreglaré el tema de l'habitatge perquè és el tema més greu que tenim, no val que després, al cap de 2 anys, em digui és que el marc normatiu no ens és favorable. Ho sento, vostè va fer una promesa, sabia quin marc normatiu hi havia, miri de complir-la, sisplau. Doncs quan un govern diu farem un referèndum, i diu referèndum o referèndum, també té l'obligació de trobar la manera de que sigui viable aquest referèndum. Consti que jo hi vaig participar, i no només hi vaig participar, sinó que vaig estar hores i hores en els centres educatius de la meva ciutat. Per tant, si em volen posar entre els que vam cometre delicte aquell dia, doncs que m'hi posin. Però quan dic va ser molt autogestionat, és perquè la voluntat d'aquests més de 2 milions de persones ha estat durant aquests 10 anys exemplar, passarà a tots els llibres d'història. Però una cosa és la mobilització popular i l'altra és la dels governs. A mi si un poder públic em diu que farà una cosa, jo li demano que trobi la fórmula de fer-la que sigui efectiva, viable i que tingui, a més, efectes jurídics. Si em crida una mobilització, llavors que em convoqui l'Assemblea Nacional, que em convoqui Òmnium. I crec que hauríem de diferenciar les organitzacions que han convocat els comitès de defensa del referèndum, és a dir, que han convocat a mobilitzar-se, del govern. El govern té l'obligació de fer que les coses que promet siguin viables. I ja li he posat un exemple d'un ajuntament que coneixem bé, que és Barcelona, que aquests dies jo he sentit a dir a una de les seves tinents d'alcalde és que el marc normatiu no ens és favorable per aplicar les nostres polítiques. Vostès coneixien el marc normatiu quan van fer aquesta promesa. Doncs en aquest cas el president Puigdemont, d'aquí lamento tant com puc la seva situació actual, coneixia perfectament el marc jurídic amb què feia aquella promesa de referèndum o referèndum. I ens havia de fer possible un referèndum. Llavors va ser possible perquè hi va haver-hi un sistema alternatiu basat en l'autogestió del poble, que és una cosa que emociona quan es produeix. Perdoni la pregunta, perquè no, més conjuntural no pot ser, però vostè ara què faria? Vull dir, amb quina de les moltes coses que tenim al davant? Sí, amb la majoria parlamentària que hi ha i amb la investidura del pròxim president, vostè què faria? Jo dic que el del 155 ha sigut una cosa que m'hauria agradat no viure, que no sé quan podrem avaluar les conseqüències d'aquesta intervenció. És veritat que està previst a la Constitució, és veritat que és un mecanisme per utilitzar en moments excepcionals, és veritat que tant les institucions del Parlament com de la Generalitat havien estat avisades una i una altra vegada sobre la il·legalitat dels seus actes, etc, etc, i per tant, però jo no puc acceptar la dimensió amb què es va redactar aquell 155 en un intent d'anorrear totalment l'autogovern. Aleshores, en unes eleccions excepcionals hem recuperat el poder legislatiu i ara m'agradaria que recuperéssim l'executiu. Jo voldria que recuperéssim l'executiu perquè com més setmanes passin, més difícil serà que tornem a tenir la sensació de que realment en matèria de polítiques sectorials estem decidint a Catalunya. Perquè si ells demostren que no fa falta que hi hagi un executiu per fer funcionar les coses, crec que haurem perdut tots. Per tant, quan dic això, quan dic que em decanto més aviat per buscar una solució que sigui efectiva, encara que entenc el sentiment que hi ha darrere d'una proposta guanyadora que consistia en dir que retorni el president legítim que està
fora de Catalunya és perquè la meva biografia m'ha fet pragmàtica i jo vull recuperar l'autogovern i no vull que estigui més ni un sol dia en mans del govern d'Espanya. No vull. La paraula república la fa vibrar. I tant. Ken Loach, allà que parlàvem abans de cinema, aquesta setmana va dir a Barcelona, sí, li van preguntar, vostè estaria a favor o no? Diu, bueno, jo, diu, aviam una cosa, diu, vull saber si la independència faria avançar o retrocedir la classe treballadora. A vegades no s'acaba d'entendre que hi hagi una esquerra, el PSC, o els comuns, que no s'assumin, diguem-ho així, entusiàsticament a la construcció d'una república que ja començava a néixer. Vostè s'ho explica? Bé, jo vaig deixar de militar en el Partit dels Socialistes de Catalunya precisament per això, i no saben fins a quin punt em costa viure sense partit. Perquè jo parteixo de la idea de que la transformació social es fa col·lectivament. És a dir, les accions individuals tenen un valor. Jo em puc sentir més o menys cofoia de que aquest llibre hagi sortit d'una manera que no es faci gaire pesat de llegir. En absolut, en absolut. Però serveix perquè serveix. En canvi, transformar el món, canviar el món... Quan dius, vaig inaugurar la ciutat de la justícia, és, per exemple. És una cosa col·lectiva. La ciutat de la justícia es va fer no només per mi, sinó... No, no, però li va tocar a vostè, no? Per projecte, inauguració. Sí. Sí, sí. O el desplegament dels Mossos a Barcelona. La construcció. Vam fer la ciutat de la justícia i 32 palaus de justícia més. I vam fer les presons, que han permès tancar... La Model. La Model. I aquella nit que van sortir a patrullar per primera vegada els Mossos a la ciutat de Barcelona. L'1 d'octubre i l'1 de novembre del 2005 substituíem els cossos i forces de l'Estat a la ciutat de Barcelona. A mesura que ens desplegàvem, els cossos i forces de seguretat es replegaven. Clar, vostè ha tocat poder, per mi, ja ho entenc. Per mi la república, a més, té principis, té 10 principis, que me'ls sé de memòria. La llibertat, la dignitat, el treball, l'estalvi, no deixar-se servir ni a servir per ningú. D'on surt això? Són els 10 principis dels republicans. Els ensenyaven de pares a fills. Me'ls pot citar, sisplau? El recorda? Sí, però... O sigui, a casa no vaig aprendre els 10 manaments, ja els hi avanço, eh? Però... I a més, cada un tenia una definició. El primer era la llibertat, evidentment. El segon era la dignitat. El tercer, la justícia. El quart era cercar la intel·ligència. La intel·ligència. És a dir, ens incitaven a aprendre. I llavors hi havia el de no deixar-se servir. És a dir, es tracta de que un republicà no pot permetre que un altre li faci de vassall. No deixar-se servir. A servir. A servir. S'escriu amb dues esses. A servir. A servir. Ni tu a servir a ningú, tampoc. No acceptar cap càrrec de representació que no sigui de designació popular. No enriquir-se si això significa... L'empobriment de l'altre. L'empobriment de l'altre. Per tant, estaven llistats els 10 principis republicans. Per tant, això... Bueno, doncs per això li dic, no? No trobo que hi ha una esquerra que sembla que s'arronsi davant d'això. No puc, és a dir, cada vegada que he vist el Partit dels Socialistes de Catalunya arrenglarat inqüestionablement, sense cap escletxa, amb el Partit Popular i amb Ciutadans, no ho he entès. Cada vegada que els he vist a la porta del Tribunal Constitucional, i miri que jo sóc de les que em llegeixo les resolucions del Tribunal Constitucional i estic dient que els catalans no les hem utilitzat prou perquè en tenim unes quantes que, bueno, que ens són més favorables que desfavorables. Però cada vegada que els he vist actuar de manera conjunta, sense escletxes, a mi se m'ha partit el cor. Se m'ha partit el cor perquè el meu partit no és així. En canvi, després dels resultats de les últimes eleccions, tinc la sensació de que Miquel Iceta està intentant tenir un altre to i dir una altra cosa diferent de Ciutadans, però ja és tard. No és ara. Ara no és el moment. I els comuns? Els comuns estan descobrint aquella cosa que han trigat una mica a descobrir-la, que és que has de tenir una posició de defensa de la dignitat nacional, si vols fer política a Catalunya,
i en un moment en què la dignitat nacional s'ha sentit tan ferida després de l'aplicació del 155, intentar dir que tu no estàs ni un costat ni a l'altre, no? I que, bueno, que a tu t'interessa molt... Van trencar el pacte amb el PSC a la ciutat de Barcelona. Sí, però després... És a dir, no han passat, no ha passat només amb els comuns, ha passat amb més formacions. Que diuen, bueno, a mi el que m'interessa, i a mi també, és saber els programes. El director de cinema que vostè... Sí, Ken Loach, deia. Ken Loach deia aquests dies, ho repetia una i una altra vegada. És que no sé quins programes hi ha darrere de la independència. A mi m'interessa saber quin model d'emancipació de les classes populars hi ha, perquè utilitzo un llenguatge molt d'esquerres, i aleshores li agrada molt i es declara marxista. No té cap... Per tant, això a Catalunya... Tots els que ho han intentat, quan van a un mitjà de comunicació o quan van a un debat, els hi pregunten, sí, sí, però el conflicte de Catalunya i Espanya com el resoldran? O sí, sí, en el cas de que hi hagués un referèndum legal i acordat, vostè què votaria, sí o no? I aleshores, quan no hi ha posició i els moments són molt polaritzats, com el que vivim des de fa temps, la no definició es llegeix com a manca de fermesa i els ha fet recular, és a dir, electoralment han reculat les posicions d'aquest tipus. Quan fan aquesta pregunta, a vegades contesten amb fraternitat. Ho resoldrem amb fraternitat. Bueno, fraternitat és un valor republicà. Però serà suficient? A més d'això, hi ha d'haver-hi molta... Necessita que l'altre també sigui fratern. Molta intel·ligència. I hi ha d'haver-hi, i això... Jo sí que hi poso molt d'èmfasi, un coneixement del dret constitucional, és a dir, al cap i a la fi el dret constitucional és la branca del dret públic que estudia el funcionament dels poders públics, la relació dels poders públics entre ells i la relació dels poders públics amb la ciutadania, els drets de la ciutadania, com s'aprofunditzen els sistemes democràtics. És a dir, quan diem dret constitucional no ens estem referint a la lletra literal i, a més, interpretada restrictivament de l'actual Constitució. No, no. Hi ha d'haver-hi, per part de les posicions catalanes, un coneixement d'aquest constitucionalisme modern, d'aquest dret constitucional, que alguns estats, Canadà, Nova Zelanda, estan fent coses molt interessants i nosaltres, en aquesta posició de quedar-nos... en les tesis de desobediència, que és un... Jo sempre dic que és la gran victòria de la CUP. Ens ha situat en una posició de feblesa. És a dir, qui se situa fora de la llei, obertament fora de la llei, en perd la seva protecció. I nosaltres no n'havíem de perdre la seva protecció, sinó la seva reivindicació de la lectura més oberta i més progressista. És a dir, els drets fonamentals van ser fets precisament per escoltar reivindicacions com la nostra. No perquè se'ls apropiés el Partit Popular en exclusiva. El pes que es mossega la cua, si no t'escolten. És igual. És a dir, si l'eina fonamental en política és la paraula, hi havia aquella gran pregunta que feia un dels descendents dels Rabassaires, que es va dir Soletura, i es deia Jordi, que era, i què passa quan s'acaben les paraules? Llavors ell deixava uns segons de silenci i deia, s'han de buscar més paraules. Perquè és l'únic instrument de la política democràtica, de la política parlamentària. Això no vol dir que no hi hagi molta gent fora que doni suport, no? Perquè al final es canvien les coses. Serà qüestió de buscar més paraules, però no hi ha en aquesta entrevista que ha arribat a la seva fi. Els recomano vivament aquest llibre, La República Pagesa, la vindicació del catalanisme rabassaire de Montserrat Tura, per entendre la història del segle XX al nostre país, des d'un cantó, ja dic, no sempre explicat, a partir d'una nissaga familiar que tenia la política a la sang i de la qual la nostra convidada n'ha estat i segurament en continuarà sent un exemple vivent. Montserrat Tura, moltíssimes gràcies per haver-hi. Gràcies per l'entrevista. Gràcies també a vostès i fins una pròxima ocasió.